Doncs a Tuixén hi ha unes dones que es diuen trementinaires, perquè avui és Sant Pons, i les trementinaires, heu sentit la paraula trementinaires? Doncs les trementinaires, aquí a Catalunya hem tingut de tot, coses bones, Doncs aquestes trementinaires coneixien les herbes i anaven amunt i avall agafant la resina del pi roig. Diu vostè? Les puntes d'eriçó ja són més peludes, Aquestes ja són més complicades, Necessitaríem una bona pega negra perquè això pogués sortir, Però tot això ve de la trementina. Ah, perdó, em sembla que ara sí, el grup de música mediterrània al carrer us farà passar una molt bona estona. Gràcies. La terra se mosé, que la rella no hi és. I parlant d'ella un drap que digui jo sóc l'home dibuixant, el que no té cos ni carn, d'homes dibuixats com jo, se n'aprofiten els Els cavalles que aprofitin, que s'acaben!
És un guitarronet que té una història que va començar el 1900. M'encanta aquest barri. Això era un homenatge al Josep Cruelles, que és aquest senyor que ha investigat, ha fabricat un loco de la música tradicional i popular. Que la cançó diu fins a quan ens enganyem, fins a quan els hem de creure i fins a quan he de viure un camp sense regar, que no pot ser amb tantes injustícies que passen, viure molta gent callada. مثل الناس وردة